Bon dia, què tal? De nou ací en Brussel·les, en el vostre Parlament. I avui vull comentar-vos algunes coses sobre el comitè de peticions, la comissió de peticions. Què és això? Doncs és un comitè del Parlament Europeu que està a disposició de qualsevol ciutadà o de qualsevol associació de la Unió Europea que pense que tinga raons per a creure que s'estan vulnerant els seus drets fonamentals o s'estan incomplint determinades normes comunitàries, determinades directives de la Unió Europea. Com funciona això? Doncs una persona, un ciutadà o un grup pot presentar una demanda a aquest comitè de peticions, el comitè les analitza i després convida els peticionaris a expressar-se i decidir si continua endavant en aquesta petició o no. Esta setmana hem tingut ací a Brussel·les tres peticionaris que estaven convidats a parlar. S'ha parlat de tres casos que tenien relació molt directa amb el treball que està fent el Compromís. El primer cas era el dels veïns de Moncofa, que estan molt preocupats perquè la Generalitat Valenciana no posa remei al problema de les aigües residuals que s'aboquen directament a la mar. També hem tingut a una representació de les persones que volen autoproduir energia solar, que volen instal·lar plaques solars per a contribuir a tindre una energia més sana, més pròpia, més independent i sobretot més sostenible, però que se topen amb aquesta amenaça de decret de peatge sobre l'autoconsum d'energia solar i que estan en una indefensió legal importantíssima també a l'estat espanyol. I finalment hem pogut acompanyar en la seva petició als representants d'Arca Ibèrica i de l'associació Antifracking de les comarques de Castelló, que se demanen per què la Generalitat Valenciana ha autoritzat unes prospeccions d'investigació per a poder practicar el fracking en les comarques del nord de Castelló, sí, n'hi ha una normativa europea que diu que en aquestes zones sensibles, i aquesta ho és, no es pot fer cap utilització de la fractura hidràulica del fracking. Doncs bé, això són exemples de peticions que arriben al Parlament Europeu i que són seguides així. Nosaltres hem acompanyat els peticionaris, hem parlat en la seva defensa i finalment aquestes peticions, diguem-ne, que han passat el tràmit de la Comissió, continuen obertes. El Parlament Europeu demanarà a les autoritats, en aquest cas la Generalitat Valenciana i el govern espanyol, més informació per saber què és el que està passant. A on poden anar aquestes peticions? Doncs n'hi ha bons exemples. Per exemple, sabeu que la petició d'abusos urbanístics va obligar a la Generalitat Valenciana finalment a modificar la legislació urbanística valenciana. Per tant, és un instrument molt important de la societat europea. Sabeu que a nosaltres no ens agrada com està funcionant Europa, però això no vol dir que renunciem. Hem de fer la nostra i hem d'aprofitar allò que ja tenim. Voleu fer servir el comitè de peticions? Teniu alguna petició que voleu alçar, que voleu fer arribar ací al Parlament Europeu? Nosaltres vos podem ajudar. Compromís està per això. Poseu-vos en contacte amb la nostra gent a Castelló, a Elx, a València i ells vos explicaran el que heu de fer. I nosaltres, naturalment, tramitarem la petició i la seguirem i estarem atents per a ajudar-vos i per a donar-vos suport així en el comitè de peticions quan es reunisca. I ho sol fer aproximadament cada dos mesos a la seu de Brussel·les. Estarem amb vosaltres, era el nostre compromís i és la nostra feina.